El Dia Internacional contra el Càncer de Mama s'ha celebrat a Figueres amb dues activitats. Al matí, al Museu del Joguet, el Servei de Benestar Social de l'Ajuntament de Figueres, en col·laboració amb l'Institut Català de la Dona, han organitzat una entrevista oberta al públic. La periodista del setmanari Empordà, Sònia Fuentes, ha conversat amb la presidenta del grup Iris, Lídia Albert, dins el cicle Veu de Dona. A més, és una malaltia íntimament lligada a l'essència femenina, no? De quina manera es veu afectada l'autoestima? De quina manera la societat, pel que fa a l'estètica de la dona, fa complicat encara més tot aquest procés? Sí, jo crec que molt, perquè com a dones hem viscut troncada la nostra feminitat, no? La nostra autoestima també s'ha vist mermada i hem hagut de fer l'esforç, una vegada superat el trauma psicològic del diagnòstic, acceptar el nostre cos en la seva nova forma. Acceptar també que el nostre cos no tornarà a tenir l'aspecte que tenia fins ara. Ja sé que l'edat tampoc hi ajuda, però és ben cert que encara que ja siguis una miqueta madura, t'agrada veure't amb el teu aspecte, no? I, bueno, evidentment has d'acabar acceptant això que t'està passant, que no tens el mateix cos. La societat ha marcat sempre un estereotip de dona femenina amb unes característiques que tenen molt en compte la imatge, no? Per tant, quan surts al carrer o quan vas a la platja, bueno, suposo, jo encara no hi he anat, però quan hi tornes, suposo que estàs més pendent de les mirades, no? de la gent, tot i que repeteixo que passes per una situació així i quan passes per això estàs una mica de tornada d'aquestes coses, sí. Ja a la tarda, a la plaça de l'Ajuntament, centenars de persones han participat en una flash mob organitzada pel grup Iris. La concentració s'ha fet a les 5 de la tarda, aixecant una gran expectació. Les samarretes blanques i els globus de color rosa s'han convertit en els protagonistes mentre es ballava l'èxit d'Icona Pop I Love It. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but